Bon dia. Esquerra Republicana vol fer valdre la victòria sobre Junts per Manresa a les eleccions municipals de diumenge, que finalment és per 10 vots de diferència. El candidat de Junts, l'actual alcalde, Valentí Junyent, definia la situació d'empat tècnic, però Marc Aloy, el cap de llista dels republicans, diu que han guanyat i prendrà la iniciativa per formar govern i convertir-se en el nou alcalde. La primera reunió serà amb Junts per Manresa, grup amb el que han compartit govern aquest mandat. Dijous 30 de maig de 2019. Avui també hem sabut que la Guàrdia Civil ha expedientat la gent que va emmanillar un veí de Fonollosa durant el referèndum de l'1 d'octubre. Els altres titulars de les comarques centrals els avancem tot seguit. Osona és la comarca amb més granges premiades als guardons Vaca d'Or. El premi principal, però, se l'ha endut per segon any consecutiu la ramaderia Cantós de Tordera. La plataforma Salvem Coll de Pal presenta 4 al·legacions al projecte Vies Blaves. Critiquen la Diputació i la Generalitat per manca de transparència i alerten de possibles conseqüències negatives pel territori. L'exposició de ceràmica que ha fet Jordi Cuixart a la presó serà un dels reclams de l'onzena Fira del Tupí de Sant Julià de Vilatorta. A la part comercial hi haurà 20 terrissaires i es reformula el memorial Joan Capdevila. El Baxi Manresa juga aquest vespre a Madrid el primer partit dels quarts de final del play-off. Els vegencs afronten la sèrie sense pressió, convençuts que ser a la fase final després de 21 anys és el gran èxit de la temporada. El recompte oficial de les eleccions ajusta la victòria d'Esquerra a Manresa a 10 vots de diferència respecte de Junts. Tot i escurçar-se en un vot, els republicans segueixen afirmant que és una victòria i no un empat tècnic, com l'havia definit l'encara alcalde. Després de més de 3 hores de recompte, es van donar com a bons 2 vots de Junts per Catalunya i un d'Esquerra Republicana que s'havien comptat erròniament com a nuls. Això ha ajustat la diferència entre Junts per Manresa i els republicans a 10 vots a la capital del Bages. I és que, vist com eren d'ajustats els resultats, Junts per Manresa havien demanat el recompte 1-1 de tots els vots nuls, 112 en total. Aquest és el resultat electoral més ajustat a la capital del Bages des de la recuperació de la democràcia. Vistos els resultats, el republicà Marc Aloy s'ha reafirmat en la victòria a Manresa i nega que hi hagi cap empat tècnic. És evident que el resultat és molt ajustat, però hi ha una formació guanyadora, com hi ha lligues que es guanyen a l'últim segon amb un triple i per un punt, i hi ha un campió, o hi ha un descens també per un punt. Aloy ha agraït la confiança que 9.119 persones han donat a la seva llista i diu que entoma la responsabilitat de formar govern. I això indica també que hi ha una voluntat de canvi. I aquesta voluntat de canvi, aquesta aposta de les manresanes i manresans per aquest impuls en el projecte d'Esquerra que Esquerra ha plantejat per transformar la ciutat, per impulsar la ciutat, s'ha fet a partir d'un canvi de lideratge. Aquest dimecres a la tarda, conegut ja els resultats, es van convocar una assemblea amb els militants per debatre els moviments que ha de seguir el partit per formar govern. A partir d'aquí, començaran els contactes amb les formacions i la primera reunió serà amb Junts per Manresa. Ha mort l'exalcalde de Manlleu, Joaquim Vives, als 85 anys, després d'uns mesos de malaltia. Va arribar a Manlleu amb 21 anys, procedent de Calella, i des d'aleshores va estar vinculat a la ciutat que el va acollir. Va ser regidor durant anys i alcalde de Manlleu de 1999 a 2003 en un govern de majoria absoluta per Convergència i Unió. A banda de la política, Vives va acreditar sempre un elevat compromís cívic amb entitats socials com ara Creu Roja, Osona o Càritas. Professionalment també havia estat el gerent de l'Hospital de Sant Jaume de Manlleu. Destaca també la seva col·laboració amb entitats de caràcter sanitari com el Centre Mèdic Psicopedagògic d'Osona o l'Associació Sant Tomàs. L'any 2013, els lectors del 9-9 li van atorgar el Premi Osonenc de l'any, mentre que l'Ajuntament de Manlleu el va nomenar fill adoptiu l'any 2014. Els advocats manresans que defensen els afectats per les càrregues de l'1 d'octubre de 2017 han sabut ara que la Guàrdia Civil ha obert expedient a l'agent del cos que va emmanillar un veí de Fonollosa. Aquest agent ja té denúncia, per la qual compareixerà d'aquí a un mes davant del jutge a Manresa. Putere!
La Guàrdia Civil ha obert un expedient disciplinari contra l'agent seu que va emmanillar un veí de Fonollosa durant el referèndum de l'1 d'octubre. Segons ha confirmat a aquesta redacció l'advocat que defensa els afectats per les càrregues de l'1 d'octubre al Bages, David Caselles. L'agent està imputat per un delicte de detenció il·legal arran de la denúncia que van presentar els advocats bagencs i haurà de declarar per aquest motiu el proper 26 de juny al jutjat número 2 de Manresa. La denúncia compta amb l'adhesió del fiscal i també amb una resolució favorable de l'Audiència Provincial. Segons David Caselles, aquest és el primer cas del qual es té constància que la pròpia Guàrdia Civil estigui investigant internament una actuació relativa als fets de l'1 d'octubre. Tot i això, ha estat en les darreres hores que els advocats manresans han tingut coneixement d'aquests fets. 7 explotacions osonenques figuren al llistat de les 20 millors de tot Catalunya. Així va evidenciar-se la gala dels Premis Vaca d'Or, que es lliuren a les millors explotacions sumant els índexs en producció, genètica i morfologia. Osona continua sent la comarca amb més granges classificades en aquest rànquing. És el moment en què es donava a conèixer el guanyador del Premi Vaca d'Or, que per segon any consecutiu recollia Pere Serra, de la ramaderia Cantos de Tordera, un guardó que la reconeix com a la millor explotació de vaques de llet de Catalunya. El segon premi, la vaca de plata, la recollia la ramaderia Aníbal de Lleida, i el tercer, la vaca de bronze, el Mas Isern de Vic. Jordi Compte, el seu propietari, agraïa el reconeixement, tot i lamentar que els preus de la llet encara no es paguen prou bé per suplir els costos. Bueno, jo el que veig a casa meu és que fent-ho bé costa molt tirar endavant. Jo tenia un problema de preus que, si no ho fas bé, et quedes pel camí. Sí, bueno, reduir costos és una cosa que ho estem intentant de fa temps. Crec que ho anem millorant les produccions, millorant la salut, tots els millors que puguem fer, anem reduint costos. Però arribes a un punt que els costos no, ja no dona per més. A més del Mas Isern, també van rebre premis la Cavalleria i el Camp Gran de Manlleu, Can Barrina de Santa Cecília de Voltregà, el Murucuc i Sap Vilatortella de Gurb i la Ramaderia Escobilla de Sant Hipòlit de Voltregà. Els premis van lliurar-se en el marc de l'Assemblea General de Fefric, que va comptar amb una conferència prèvia del veterinari italià Giovanni Nemi. Per segona vegada, l'ATFO ha organitzat un speed dating, una fórmula ràpida de primers contactes entre treballadors potencials i empreses que els puguin contractar. S'ha fet aquest matí a la sala Coll i Verdolet de l'edifici del Sucre a Vic, amb 11 empreses i 19 candidats vinculats a l'ATFO, la majoria amb diversitat funcional. Els representants de les 11 empreses que han participat al segon speed dating professional que organitza el Servei d'Inserció Laboral de l'ATFO tenien les últimes indicacions abans que comencessin les presentacions dels candidats. Després del bon resultat de l'any passat, en què 5 persones van trobar feina, l'ATFO ha repetit aquest mètode per ajudar a la inserció laboral de les persones usuàries de l'entitat. És una molt bona xifra, considerem, perquè a més a més, les empreses que venien l'any passat no, en principi no tenien cap oferta de feina i en canvi van acabar contractant persones. A l'hora de seleccionar les empreses, el que tenim en compte és els diferents perfils professionals que tenim nosaltres en recerca de feina i les empreses doncs, el que poden arribar a oferir per trobar aquest encaix. Ja amb els candidats del primer grup dins de la sala Coll i Verdolet han començat les presentacions. Les persones que opten a trobar feina tenien 2 minuts per explicar la seva experiència, expectatives i habilitats, un per un, als representants de cada empresa. L'Omaima Hadush, que fa un curs de monitora de lleure a l'ATFO, i en Miquel Hernández, de l'Espai Aigua i Salut de Taradell, han coincidit a la primera ronda. La veritat, m'he estat preparant molt perquè tinc moltes ganes de trobar feina, sobretot aquest estiu i per tot l'any. Ens va semblar una iniciativa molt bona, molt divertida fins i tot, i que ens podia servir per conèixer candidats i tenir una cartera potencial de gent per incorporar a la nostra empresa. El segon grup de candidats ha fet el mateix procediment més tard. En total, al speed dating hi ha hagut 19 persones vinculades a l'ATFO. En cas que les empreses estiguin interessades en contractar alguna de les persones que avui se'ls ha presentat, es posaran en contacte amb l'entitat per fer-los una entrevista laboral. La plataforma Salvem Coll de Pal ha presentat 4 al·legacions al projecte de vies blaves del Llobregat, Anoia i Cardener. La plataforma no s'oposa a la creació d'un itinerari que permeti fer la ruta entre les fonts del Llobregat a Castellar de Nuc i la desembocadora del riu al Prat de Llobregat, però sí en com s'ha plantejat el projecte per part de la Diputació de Barcelona i el Departament de Territori i Sostenibilitat.
La plataforma Salvem Coll de Pal, moviment ecologista en defensa del medi ambient al Berguedà, ha presentat 4 al·legacions al projecte per com s'ha redactat i exposat el pla director aprovat inicialment per la Comissió d'Urbanisme de Catalunya. Des de l'entitat sostenen la manca de transparència en la redacció del projecte. Són temes, especialment el de les vies laves, que s'han portat amb una total manca de transparència i que creiem que és bo pel territori i per la gent que hi viu, posar-ho al centre del debat i doncs almenys qüestionar-nos les coses que ens venen marcades des de l'àrea metropolitana. Salvem Coll de Pal ha presentat 4 al·legacions al projecte, la primera sobre el procés de participació ciutadana i exposició pública, en plena campanya electoral, que consideren deixar els ajuntaments en una posició en fals. La segona sobre la reserva de 10 metres d'amplada per la construcció de la via. La tercera és sobre el tram entre Guardiola de Berguedà i Cercs. El traçat plantejat al pla director preveu el cobriment del canal industrial de Berga a la riba dreta del riu per fer-hi passar el camí per sobre. L'última al·legació és contra la pavimentació parcial de les vies blaves i la reducció del pendent fins a un màxim del 6%. La plataforma Salvem Coll de Pal té la intenció de trobar-se amb els ajuntaments afectats un cop aquests s'hagin constituït després del període electoral i amb altres entitats, les quals també han presentat al·legacions al projecte. L'entitat de rescat animal Galgo 112 fa tasca de divulgació a les escoles per conscienciar del maltractament que pateixen galgos i podencs. La delegació al Bages d'aquesta entitat porta aquests animals a les aules i els deixa lliures perquè els alumnes els toquin i interaccionin amb ells. D'aquesta manera, conscien a la quitxalla que aquests animals tan dòcils són abandonats, maltractats i morts cruelment pels caçadors i que cal adoptar i no comprar si volem un animal de companyia. Sobre la tinença animal, una mica, i el maltractament, i els fem una mica de consciència pues, del que fem a les protectores. És que és bàsic, des de la base d'explicar-los des de ben petits el que no s'ha de maltractar. Encara que també es projecten algunes imatges cruels que mostren com els caçadors torturen els gossos, l'experiència val la pena, ja que, conscienciant els alumnes, també s'influeix en les famílies. En el cas de l'escola Paidós, l'activitat es va fer coincidint amb la Setmana Cultural per als alumnes de primer d'ESO. Crec que pels alumnes és molt interessant que ho vegin, tot i que hi ha algunes imatges que són dures i impactants, és la manera que ells vegin què no han de fer i quan prenen consciència del que passa en realitat. Evitar la caça, el maltractament, adoptar i, sobretot, estimar els animals és el missatge que es vol transmetre. Dimarts es van posar a la venda els tiquets de la 7a vetllada solidària que es farà el 13 de juny al Seminari de Vic, un sopar amb 15 tapes gastronòmiques que recaptarà fons per 4 projectes per ajudar persones o col·lectius en risc d'exclusió social. Quan l'any 2013 Manel Molera impulsava la primera vetllada solidària, no es podia ni imaginar la volada que agafaria. 6 anys després, aquest sopar amb finalitats de solidaritat i cohesió social tornarà a convocar 400 comensals per degustar les 15 tapes que elaboraran professionals de la restauració d'Osona, Ripollès i la Selva. Enguany, en la 7a edició, es faran 2 vetllades en lloc d'una. D'aquesta manera es dona cabuda a més cuiners i a més tapes, 15 a cada vetllada. Les 25 tapes que fèiem últimament era que sobraven tapes. Jo això no ho tolerava gaire. I una persona de la Junta li va acudir, per què no fem 2 vetllades? La primera es farà el proper 13 de juny al Pati de l'Os del Seminari de Vic, mentre que la segona serà el 7 de novembre. La vetllada s'organitza amb la col·laboració del Seminari de Vic i dels cuiners, bona part del col·lectiu d'Osona Cuina, que s'implica cada cop més. De les accions que fem a dins d'Osona Cuina, i a part tots els altres cuiners també, penso que és de les accions més maques que fem durant l'any, no? Fer unes equis tapes, participar d'una festa que acaba sent solidaritat, i ho disfrutem des del minut zero fins al minut final. Els tiquets amb un import de 35 euros es poden comprar a través de la web de la Vetllada Solidària. Tots els diners recaptats serviran per ajudar projectes que treballen en benefici de les persones o col·lectius en risc d'exclusió social. En aquesta edició es destinaran a 4 projectes escollits d'entre les 17 sol·licituds que es van rebre. Es col·laborarà amb el projecte Fem Xarxa de Càritas, el de Mirades Felices de la Fundació Josep Comas, el de Dones amb Beca Econòmica del Casal Claret i el mecenatge terapèutic per a infants i joves de la Fundació MAP. Que tenen.
Manresa posarà en valor la cultura vitivinícola del territori en la segona edició de la Fira Viva, la Fira del Vi del Bages, que tindrà lloc del 7 al 9 de juny a Manresa. Tastos de vins, la gastronomia i l'art com a ingredients centrals de la Fira Viva. La plaça Sant Domènec en serà el centre neuràlgic i acollirà la Fira dels Vins, de la denominació d'origen Pla de Bages, que permetrà conèixer els 15 cellers de la DO Pla de Bages. A més, dissabte i diumenge hi haurà tastos específics conduïts per enòlegs en una edició en què la gastronomia guanya pes, amb una mostra culinària i una oferta àmplia i variada de plats a càrrec dels fogons gastronòmics del Bages. La idea és que els visitants puguin dinar a la fira dissabte i diumenge i sopar-hi el dissabte. A més, també hi haurà activitats familiars i actuacions musicals. I per tant, a l'hora de presentar els vins de la comarca no ens podem cenyir només a mostrar els nostres vins, sinó realment a crear un vincle amb tota aquesta història que ens avala en aquesta comarca. Per això també hi ha propostes de descoberta de la Manresa històrica, amb tot aquest patrimoni que hi ha de via la comarca. La Fira Viva, però, també surt de la plaça Sant Domènec. Ho farà divendres, amb la nit dels picapolls sota la llum de la lluna, una vetllada al Parc de la Seu que combinarà gastronomia, vins i música. Dissabte es farà l'acte de reconeixement de la Pedra Seca per celebrar l'obtenció de Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat de la UNESCO. També hi haurà la visita guiada de Manresa, la cultura del vi, el cor de Catalunya i accions artístiques en el marc dels Visuals 2019. I Sant Julià de Vilatorta viurà aquest cap de setmana, dissabte i diumenge, l'onzena edició de la Fira del Tupí, que dedica de manera monotemàtica al món de la ceràmica i la terrissa. A les parades hi haurà 20 expositors i la programació complementària inclou activitats diverses. La relació entre la ceràmica, la terrissa i la gastronomia té un protagonisme especial a l'onzena edició de la Fira del Tupí de Sant Julià de Vilatorta. A banda de l'habitual mos del tupí, dissabte hi haurà un tast de formatges guiat pel director de Làctium, Isaac Gelabert, i diumenge s'estrenarà el concurs de cassola de parelles. Agrupa aquest fet gastronòmic que us deia, el fet cultural, el fet de la terrissa i sobretot també un aspecte molt participatiu, ja que hem aconseguit involucrar persones grans del municipi amb jovent i fer-lo fer un cuinat. La fira tindrà tres espais expositius que permetran veure, entre d'altres, el conjunt de peces de terrissa que Jordi Cuixart, president d'Òmnium Cultural, ha fet amb altres presos al centre penitenciari de Lledoners. La parella de Cuixart, Txell Bonet, és la presidenta d'honor d'aquesta edició de la fira i es preveu que assisteixi dissabte a la inauguració al costat del vicepresident del govern català, Pere Aragonès. El mateix dissabte es farà públic el veredicte del concurs memorial Joan Capdevila, que es reformula i convida a presentar projectes per decorar amb ceràmica a la sala de plens de l'Ajuntament. Està dotat amb 10.000 euros. Hi ha hagut un total de 7 projectes presentats, de molta difícil elecció perquè el nivell era bastant alt, gent hi ha amb trajectòria artística en el món de la ceràmica, el disseny, arquitectes. La part comercial de la mostra comptarà amb 20 ceramistes i terrissers, majoritàriament de Catalunya, però també amb presència de la Catalunya Nord i de Portugal. El programa inclou un ampli ventall de propostes per a públic familiar i també oferirà tallers de ceràmica i demostracions dels oficis de ceramista i terrisser. Després de 20 anys i 360 dies, el Baxi Manresa torna a jugar un partit del play-off de la Lliga CB. Serà aquesta nit a 2:15 a la pista del Real Madrid. És el primer partit, el millor de 3, de la sèrie de quarts de final. Sense cap pressió, el Manresa no es planteja res més que millorar una temporada esplèndida. Sense Fischer, Toulson ni Murphy, el conjunt vegenc viatja a Madrid sense cap tipus de pressió i havent assolit un dels objectius que s'havia proposat l'equip els últims mesos, ser en aquests play-off pel títol. En una eliminatòria al millor de 3 tot és possible, però el repte és immens. El Madrid arriba als play-off havent acabat en la primera plaça de la Lliga regular, en una temporada on se'ls ha escapat la Copa i la Final Four a semifinals. Sens dubte, el Real Madrid és el rival a batre en aquesta ACB. Ryan Toulson explicava la dificultat de guanyar a un dels millors equips europeus. Sí, será algo bastante difícil, especialmente el primer equipo, porque la vez pasada no nos fue muy bien, pero creo que tenemos una mentalidad un poco diferente que la vez pasada y a ver qué pasa. Sense res a perdre i molt a guanyar, el Manresa buscarà aquesta nit a 2:15 posar la cirereta al pastís en aquests quarts de final pel títol ACB.
Oleguer Oms de Torelló va seguir durant tres temporades els partits de bàsquet de l'NBA com a locals dels Lakers i els Clippers a l'Staples Center de Los Angeles. Ara ha recollit les cròniques dels partits en un llibre que ell mateix s'ha autoeditat i que porta per títol Game Crasher, 3 anys cerca de les estrelles. El llibre permet repassar com van anar els partits, però també conèixer en profunditat els jugadors de l'NBA i a famosos que omplien el pavelló esportiu. Uns textos que el torellonenc va escriure dedicant especial atenció al que passava abans i després dels enfrontaments. Una necessitat de preservar el que va viure i narrar al portal ultimatenba.com. I és això, no? O sigui, una mica poder, diguem, unificar tota aquesta feina que vas fer i tota aquesta experiència, i també et serveix una mica per valorar, en el meu cas, la sort que vaig tenir, no?, de poder viure això, perquè al final d'Espanya només hi havia el periodista de l'agència EFE, diguem, que tenia... O sigui, passa de premsa a la majoria dels partits, anava com a periodista acreditat, i jo, no?, amb la qual cosa és com t'adones del gran privilegi de la sort que vaig tenir, no?, el poder d'alguna manera aconseguir aquesta possibilitat. El cap d'any Patumaire creix i es multiplica. Ahir unes 400 persones van gaudir amb les músiques i l'ambient de Patum a 20 dies de la Festa Grossa de Berga. Fins i tot hi va aparèixer una guita que busca padrins. Tocaven les 12 de la nit i un grup de 30 joves músics, capitanejats per Joan Sales, van començar a interpretar la música creada en el seu dia pel desaparegut músic Pòlit Miró. Així s'iniciava ahir dimecres el cap d'any Patumaire, que va reunir a unes 400 persones a la plaça de Sant Pere. Berguedans i berguedanes que ja no poden esperar més per poder gaudir de la Festa de la Patum, prevista fins d'aquí a 20 dies. El cap d'any Patumaire va ser creat en el seu dia per celebrar els anys de Patum a Patum i no de gener a desembre. Per aquesta raó, el primer dia de l'any Patumaire mereix una celebració com cal. La festa està en mans ara d'altres persones que no volen deixar-la de fer, tot i els problemes amb els que es troben cada any. Precisament ahir, o sigui, fa 24 hores o 48, em van trucar dient que això s'havia de reactivar, havia de començar una altra vegada, i és clar, no em vaig pensar ni un moment, i vaig dir, doncs som-hi una altra vegada, i el resultat ja el veieu, no? Increïble, molt bé. Tot i el poc temps per organitzar-la, el resultat va ser molt bo. Fins i tot es va poder veure una guita que segueix una fidel reproducció de l'original. Després de la bona acollida de la campanya de prevenció de conductes sexistes denominada Vull la nit, per la Patum d'enguany, l'Ajuntament de Berga intensificarà les accions durant tots els dies de festa, especialment en el denominat punt lila d'atenció i informació situat a la plaça Viladomat. El consistori repartirà 4.000 flyers amb informació i els horaris del punt lila i 10.000 adhesius amb la imatge de la campanya. També es podran comprar samarretes amb el logotip i s'organitzarà un concert per donar a conèixer el punt lila. En el marc de la campanya es tornarà a impartir un curs formatiu als membres de les comparses per saber detectar conductes sexistes a la plaça i com actuar. També com a novetat, i perquè hi hagi més presència de la campanya Vull la nit i que la gent conegui que hi ha aquest punt lila, i per evitar també aquestes actituds, hi haurà, com diguéssim, dos itineràncies, el dimecres i el dissabte, coincidint amb el passacarrers. El dimecres, aquestes dues persones o aquests grups de persones que seran itinerants serà de les 9 de la nit a les 3 de la matinada, i el dissabte 22 de les 11 de la nit a les 6 de la matinada. Res més, gràcies per l'atenció. Tornarem demà a la mateixa hora. Que vagi molt bé. Hola, què tal? Sembla que comencem un període de temps en el qual la meteorologia serà ben tranquil·la, dominada pel sol i per un increment més que evident de la temperatura, sobretot la màxima i preferentment a l'interior. Però abans d'entrar en matèria, donem un cop d'ull a unes quantes fotografies que hem rebut avui des de les masies de Roda, Núvols Alts, Mitjans i també bancs de boira enganxats ben avall. També un banc de boira obrina que s'observava en aquest cas des de Mollà, just al punt de l'albada, de la sortida del sol. També fotografia
preciosa des de les Franqueses del Vallès amb alguns núvols alts i prims i en algun d'aquests casos s'ha format també algun núvol lenticular, núvols baixos també a Gavà i bàsicament un dia serenat, visibilitat excel·lent i aquí el tenim, el núvol lenticular, en aquest cas fotografiat des de Manlleu. I és que anaven creuant bandes de núvols alts i prims, que són tots aquests, que doncs, donaven aquesta forma d'altocúmuls lenticulars. També, independentment, han començat ja a créixer núvols d'evolució diurna, sobretot a punts de muntanya. Aquests núvols realment, amb aquesta imatge es veu on són les muntanyes de la meitat est de Catalunya, però seran núvols inofensius perquè no comportaran cap mena de precipitació. Aquí tenim la previsió per aquesta tarda, dominada pel cel serè en conjunt, encara per algun núvol alt i prim aquí i allà, que es pot passejar a qualsevol indret, i pel creixement de les nuvolades a punts de muntanya del Prepirineu, Serralada Transversal, serralada prelitoral, però com dèiem no esperem precipitació. Demà la temperatura, aquesta tarda volem dir, la temperatura màxima s'enfilarà. Això sí, la línia de la costa es mantindrà similar, sobretot al litoral sud. Situació tranquil·la de vent, encara una mica de maror a la zona del Cap de Begú. Fixin-se en la previsió de la mapa de temperatura a 1.500 metres, com progressivament els colors més càlids van arribant cap a nostre. Això és reflex de que la massa d'aire que tenim es va escalfant i, per tant, notarem un increment de la temperatura les properes jornades, que ja serà present de cara a demà divendres. Un matí assolellat, una temperatura mínima que pujarà una miqueta més a tot el territori, des del litoral fins a l'interior, i a la tarda el que notarem és que la temperatura màxima continua pujant. A la línia de la costa hem posat temperatures similars perquè la marinada frena aquest increment del termòmetre, de la temperatura, però a l'interior no, s'enfilarà i ja de valent. Núvols d'evolució, punts del Prepirineu, serralada transversal, també la serralada prelitoral, però no passaran d'aquí. I les properes jornades, dissabte, diumenge i dilluns, tranquil·litat gairebé absoluta, increment de la temperatura. Sí que hi haurà núvols d'evolució al Pirineu, que de cara a dilluns sembla que poden donar algun ruixat, però en tot cas ho anirem confirmant. Això sí, tindrem ja aquest cap de setmana un primer tast d'estiu. Això és tot, doncs, des del Servei Meteorològic de Catalunya.